Parlem de les pensions? Què posa en perill les pensions? Els plans de pensions privats. El 1991 es va legalitzar els plans de pensions privats. La llei que permet l'existència de plans de pensions privats a l'estat espanyol és de 1989. La banca i els diferents partits polítics del govern, tant espanyol com català, s'han dedicat a fer por a la gent sobre el futur de les pensions. Paga propaganda i avala els estudis del think tank de les grans empreses i el sector financer com Fedea, que diu, de forma recurrent, que en poc temps el sistema serà insostenible. Els plans de pensions són un negoci extraordinari per la banca. Per tal que les persones confiïn els seus estalvis en aquests productes financers, cal que es fomenti i s'accepti per la societat que les pensions públiques són insostenibles. El nombre de diners en plans de pensions ha passat de representar 152 milions d'euros al 1989 a 92.413 pel 2013. Els plans de pensions, un mal negoci pels i les estalviadores. Malgrat la propaganda que diu que fer-se un pla de pensions és una inversió pel futur, la OCDE, organització que agrupa els països rics, calcula que la rendibilitat mitjana dels fons de pensions a l'estat espanyol entre el 2008 i el 2012 fou negativa en termes reals, un cop descomptada la inflació, menys 0,9%. Els plans de pensions són un pèssim negoci pels governs. Els plans de pensió introdueixen una forta discriminació social en favor d'aquells que poden pagar-se'l a través de la possibilitat de desgravar fiscalment. A la vegada, això representa una important pèrdua de recursos públics que serien necessaris per cobrir necessitats socials. A l'estat espanyol, per via de les desgravacions fiscals, el govern deixa d'ingressar al voltant de 1.200 milions d'euros anuals. La precarietat laboral i l'alt índex d'atur. Les pensions públiques no són un problema. El problema és el model econòmic del capitalisme actual, en el context de les polítiques procícliques, és a dir, recessives, que determina la unió monetària. La nostra societat pateix un procés de destrucció del seu teixit productiu i uns increments notables de l'atur i la precarietat laboral. Sense el dinamisme en la creació de llocs de treball de qualitat, resulta impossible sostenir el sistema de pensions tal i com està organitzat avui. Saps que el PP vol posar les pensions no contributives en els pressupostos de l'Estat? Saps que l'article 135 de la Constitució espanyola obligarà l'Estat a pagar abans els interessos del deute que no pas finançar l'educació, la sanitat i les pensions no contributives? Canvia el color del govern, però la banca sempre guanya. Els antics ministres passen a seure als consells d'administració. Els nous ministres venen de les empreses d'especulació que han arruïnat els treballadors i treballadores. Per això van legalitzar els plans de pensió. Per això es van plegar totes les directrius econòmiques de la Unió Europea. Per això també van aprovar l'article 135. Per això han buidat la bossa de la Seguretat Social per pagar el rescat bancari. I tot això, com ho podem canviar? Instituint un sistema únic de pensions públiques. El dret a una pensió digna és un dret que cal garantir col·lectivament. Per tant, l'existència d'un model de pensions de qualitat no depèn de les piràmides demogràfiques ni tampoc de la viabilitat del sistema de repartiment actual. El sistema de pensions depèn de la voluntat política per garantir, si cal via pressupostos i per tant via fiscal, un nivell de pensions dignes i suficients. Nacionalització de la banca. Ja n'hi ha prou de bancs privats fent negoci a costa del nostre futur. Repartint el treball i la riquesa. Condicions laborals justes. Acabant amb el model de la precarietat de la deutecràcia, amb una economia que trenqui les cadenes de l'austeritat i sigui capaç de regenerar el teixit productiu, creant llocs de treball de qualitat. No pagant el deute il·legítim. Trencant amb l'actual sistema de partits polítics al servei del sector financer més voraç. Tots aquests canvis són possibles si som sobirans. La independència és la clau de volta per fer possible tots aquests canvis. El procés constituent és l'oportunitat per a construir un país més just. La força de les classes populars és la garantia de la construcció d'una societat digna i alegre. I tot això volem que comenci el 27 de setembre. Governem-nos!